Tot d'una, la baralla va començar sense que ningú fes res per aturar-la. En Martí, que s'havia quedat immòbil, reflexionà. El somni! Crida de sobte, obrint-se pas entre els que miraven i no sense rebre algun que altre cop de retruc, va aconseguir de posar-hi pau. Immediatament li retornaren les paraules que sortien de ben dins seu. Posa la teva petita part. I fou d'aquesta manera com a Martí comença a construir un nou món. I ara que has escoltat això, penses que és possible fer entre tots, nens i nenes, un món nou?